molt bones i benvinguts a aquest canal de merda. Avui estem al Alquézar, que és un poble molt maco d'aquí a l'Aragó. De l'Oswald. I mirem de fer una caminada super èpica. Vale? I està tot ple de pàjaros allò. Que ho veieu? Que mireu, ai, oh, no, ah! I no m'he pres un cafè, per això estic super de bajón, però sóc feliç a la vida igualment, vale? Si m'ho he d'acceptar tal com soc. Mireu, és com Disneyland. És com l'atracció de los Pirates del Caribe. Hi ha algunes fustes que estan una mica xungues, Ai! Cojones que m'ha matat. Fucking Christ. Quasi me mato. Nens i nenes. Però contents, no? Per un puto bloc de merda. Què collons és aquesta puta aventura de Disneylandia? Fucking Christ. Mireu que xulona. Un pontet. Que xula, mira. Sense Indiana Jones i el Templo Maldito, Estic totalment suat, ja he fet una merda. El qual és positiu perquè hem vingut a caminar, però tampoc calia passar-se. I estem passant aquestes putes passarel·les aquí, que han estat tot ple i és molt divertit al començament, perquè és Pirates del Caribe 26, però al cap d'una estona estàs fins a la punta de la polla, hola carinyo, perquè és un puto lío, tio, és molt complicat, o sigui, has d'estar, l'Estefi no està fent fotos perquè has d'estar tota la puta estona pendent de no caure i matar-te per aquestes putes merdes, mireu, joder, tio, no podia haver un camí normal. Catalans queixant-se pel món. Capítol 1. Alquézar. Bueno, després d'aquest episodi de queixa continuada i malaltissa, he de dir que el lloc és xulíssim i és una puta fantasia, és a dir, és la jungla fusionada amb Jurassic Park 3 i Pirates del Caribe. Quantes vegades he dit Pirates del Caribe en aquest bloc ja? 6.600, que sí? Vale. Però veniu, o sigui, si teniu l'oportunitat veniu perquè mireu, per favor, quina fantasia de jungla. Tinc el pèl ja tot mojado, com el miano, però los sanos estan mojados. Mira el gosset, el guardián de la cueva. Vale, hem de passar per aquí sense caure. Alquézar Challenge. Oh my god. Oh shit, motherfucker. És que no, és que caurem, a veure. És que és massa profundo. És massa profundo i és que mireu. Ai, oh, no, ah! Quan t'entra l'aigua a les sabates, ja me les trec. S'han fet escaló, però ja me les trec. Vale, 3, 2... 1, let's go. Ah, que freda la filla de puta, no... Oh, shit, motherfucker. Oh my god, no puc. Està molt freda. Shit, nigga, per què collons me fico amb aquests fregados? Ara aquí amb aquest costadet està calenteta. Vale, espera. Tinc que anar a les pedres sense embrutar-me. Ja? Però si
Però si acabo de creuar! Acabes de creuar ara mateix? Sí. Collons! T'has perdut la meva explicació de geologia, A veure, explica-la. No. Ho veuran centenars de subscriptors del canal. Centenars vol dir 3. Mira, el gosset. Hi ha un gosset al fons. La Montse l'està tapant. La cova és molt maca, però mireu, faré un plano ara de puta mare. Nope. Ja està. Casi em fot les sabates a la cara. Ai, merda! Per què? No, ara una pregunta molt seriosa. Per què, collons, han ficat 11 milions de passarel·les a tot el camí cap aquí i quan hi ha una merda de riu amb aigua va i no en foten ni una i te fotren 4 pedretes acumulades? Hi ha una càmera 24 hores gravant aquí que t'has les caigudes de cul dins del riu. Hi ha un fail compilation. Com el Zona Sapping, Però el Zona Sapping, però del Queza. som a l'artilleria. Però tireu molt darrere, que us toqueu els peus. Normandia. És super bucòlic, això, Fan foto. Doncs podem ficar tots que caurà la passarel·la a baix i aplastarem aquesta bona gent. Que no cauríem sobre seu. Sí, perquè això s'obre com les trampes dels videojocs. Fa cling. Ah! Oh my god. Si caic, la Switch se sorteja. Tan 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 tan. Cuidado. Quasi me mato, però és lo normal en aquest viatge. Jumping challenge. Au! Vale, aquí he deixat créixer una merda així, aquí. Cago en la puta. Au! Joder. No sé per què, hòstia, últimament, ara me n'adono els blocs són una puta merda. En plan, només és un tio anant pels boscos de Catalunya o d'Aragó o de no sé on. Fucking Christ, god damn. Stop it already, Adam. Oh, hi ha una cascada, ai, quina fantasia. Señales de vida. Look at this shit, motherfucker. Oh, shit, nigga. Wow. Això es torna complicat per minuts, Per què n'hem passat per dalt? Ja ho he dit en un munt de vídeos anteriorment, but I am around the desert. This is Jack. Yeah! Tots han desitjat la meva mort. Doncs em tiro! Ara per aquí. S'han cagat, se pensava que em tirava. Oh, motherfucker. Oh, holy shit. Que guapo, no? Oh, shit. Em quedat cotxat perquè no passo. 1, 2, 3, let's go. Allà hi ha uns malvatges banyant-se. Això queda gravat.